Estem molt, molt contents de poder tocar avui aquí i demà a Campos. Aquest és un projecte que ha començat a rodar, que m'estan preparant durant l'estiu, que fa dues setmanes van tocar per primera vegada. Ara tenim dos concerts més i després el mes que ve seguim tocant a Zúric. Presentar-vos avui el que farem, que és un projecte que combina la música de Renaixement i el Scandal Play amb una peça de nova composició meva que he anat treballant i que se basa un poquet en aquesta música original. Farem la peça original, que és la Misèria de Gaideus, que és feta per un quintet de veus, avui tocada per un quintet de saxòfons, que és del 1504, una peça realment antiga, i finalment la meva peça, que veig després, és una deconstrucció d'aquesta obra més gran del Joscan. Allà on agafo diferents passatges, agafo diferents motius, agafo diferents harmonies, i els reconstruïsc amb una peça de música nova, combinant en aquest cas el sol en saxos, amb sintetitzadors i amb electrònica en viu. Així que realment totes les textures electròniques que estem creant en temps real no són pregravades, sinó que hi ha un procés d'electrònica en temps real que transforma el sol en saxos a través dels micròfons de l'ordinador i construeix aquestes així que esperant que us agradi. M'imagino que teniu el programa, però estic molt content de tenir-vos aquí, així que us passem de pes. Van donar la feta, Esther Toth, Robert Barton i Christian Kunz. Gran Bretanya, Hongria, Gran Bretanya i Suïssa.